Els alcaldes, alcaldesses i representants dels diferents pobles de la Vall d'Albaida s'han reunit al Pantà de Bellús per assistir a la presentació de l'obra de la multitoma, la qual millorarà la qualitat de les aigües. Que avui és un dia important. Nosaltres venim des de fa 15 anys, 12-15 anys, reivindicant les males condicions de la presa. Avui tirem falta que no s'hagi anomenat amb més èmfasis el sacrifici que han fet els veïns i veïnes del poble de Bellús, perquè penso que se mereixen un reconeixement per tot el que han estat patint fins ara. Esperem que aquesta primera obra siga un primer pas per a molts més que van a vindre i que no tarden molt. Els encarregats de presentar el projecte han sigut la delegada del govern, el president de la Confederació del Xúquer, el director d'operacions i la directora general de l'Agència Valenciana Antidespoblament. Bueno, esta obra és possible per la voluntat política, lògicament, però sobretot jo crec que ha sigut l'aliança, la coordinació, la reivindicació d'una mancomunitat unida. És a dir, això tinguérem una reunió fa ara justament un any, el dia 21 de juny, en Alfarrasí, i implicarem a DIF, a la Confederació, i van vindre tots els alcaldes. I un any després estem tots els alcaldes. Sabem lo important que és aquest projecte, no per a una població, és per a tota una comarca, perquè és una infraestructura que ha donat molts problemes, trobar-la com una gran oportunitat a nivell turístic, natural i d'activitat econòmica en la Vall d'Albaida. Bàsicament les actuacions que anem a fer així són de tres tipus. Actuacions en la presa, com és el cas de la multitoma. És una obra que ja està així, la multitoma està així, la podeu veure, i la setmana pròxima estarà instal·lada la multitoma. L'altre tipus d'actuacions són actuacions de regeneració ambiental de l'entorn de la presa. L'any passat ja van començar la restauració del riu Albaida aigües a baix de la presa, és una actuació que s'està fent ja, i l'objectiu també és fer la restauració de l'entorn de l'embalse. Per això anem a començar amb un projecte piloto en Benigànim. Se establecieron unas primeras conversaciones que dieron lugar a un convenio. Ese convenio lo que pretende es resolver el problema de los ciudadanos para permitir la elevación de la lámina de agua del embalse, que estaba impedido y condicionado por las infraestructuras ferroviarias. Entonces, lo que se han conjuntado los dos ministerios haciendo este convenio y a resultas de ello estamos ya en fase de licitación para redactar un projecte que resuelva estos inconvenientes. Ara anem a començar. El primer fet ja el tenim així i, a més, la setmana que ve mateixa començaran a fer la instal·lació de la multitoma, que és bàsica, sobretot per a poder enganxar l'aigua que siga de millor qualitat i, per tant, evitar així també uns olors que sempre han sigut molt incòmodes en aquesta zona. Així que anem a veure les obres que van a començar ja i podrem veure els efectes molt prompte.